Bona vesprada. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat ajudes per als municipis afectats per la pedregada del passat mes de juliol. De seguida coneguem com afecten aquestes ajudes a Algemesí. Primer, el sumari. Puig anuncia una inversió de 3 milions d'euros per a plans d'ocupació en les dues comarques de la Ribera afectades per la pedra. Més de 1.600 persones participen en la quarta edició de la carrera contra el càncer, organitzada per a Socalge. El president de la Generalitat, Ximo Puig, anuncia que el Consell aprovarà una inversió de 3 milions d'euros en concepte d'ajudes per la pedra caiguda en les dues comarques de la Ribera el passat mes de juliol. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat l'inversió de 3 milions d'euros en el pla d'ocupació per a les comarques de la Ribera Alta i Baixa afectades per la pedregada del mes de juliol. Així ho ha anunciat després de la reunió que va mantenir la Casa de la Cultura de l'Alcúdia amb alcaldes i regidors dels municipis afectats, representants de cooperatives i sindicats agraris. Per tal de donar resposta i anunciar algunes de les mesures conjunturals que anem a prendre després del que ha estat, el que va significar les pedregades, com s'ha explicat en la reunió perfectament per part del director general d'Agricultura, el que se va fer des del primer moment és estar en contacte amb els productors, amb les cooperatives, i se van prendre una sèrie de mesures, que les més importants en aquell moment eren de caràcter fitosanitari, i se va donar resposta a través de les assegurances. Els seguros són fonamentals per a intentar combatre aquesta situació de gran dificultat. Per altra banda, avui el més important és que el que hem anunciat és les mesures que anem a prendre des de la perspectiva del treball. Són molts, milers de sous que s'han perdut per aquestes pedregades, i el que volem és ara, almenys en una part, compensar-ho. Per això, la propera reunió del Consell de la Generalitat s'aprovarà una línia de 3 milions d'euros a través de la qual se podran finançar plans d'ocupació per distints ajuntaments de la Ribera, per tal de que aquelles persones que ara no tenen treball, perquè no hi ha treball als magatzems o no hi ha treball per als collidors, puguen tindre almenys més de 3 mesos de treball per tal de superar aquesta situació tan crítica per a moltes persones que de moment s'han quedat sense feina. Amb aquesta línia d'actuació de 3 milions d'euros, s'ha explicat que s'ha creat un pla extraordinari a la col·laboració dels ajuntaments de les localitats més afectades per tal que puguen dissenyar plans d'ocupació i obrir inscripcions per a les persones que s'han quedat sense treball a causa del temporal. Aquesta proposta quedarà acceptada la pròxima setmana i des d'aleshores els ajuntaments disposaran de 20 dies per sol·licitar les ajudes. I el que volem és que sigui el més ràpidament possible l'execució d'aquests plans d'ocupació local. A partir del dia 9, que s'aprovarà el Consell, immediatament serà publicat, tindran 20 dies els ajuntaments per demanar les ajudes i aquests plans d'ocupació local, i immediatament ja se podrà estar treballant per part de les persones que siguin escollides. Per altra banda, el president de la Generalitat també ha indicat una sèrie de demandes que s'han realitzat als ministeris competents. Generalitat implementa, però després hi ha una sèrie de peticions que hem fet al Ministeri ja fa uns mesos, tenen que veure en tot el que és intentar rebaixar els impostos, bàsicament, l'IBI, rebaixar i finiquitar també algun tipus de mesures de caràcter social, de la seguretat social, com tenen que veure en la moratòria d'alguns impostos que tenen que veure amb el treball, la seguretat social, i per una altra banda també tot el que significa la possibilitat de que algunes persones que no han arribat a poder cobrar el segur de desempleo perquè no tenen suficient cotitzat, perquè han tingut aquesta desgràcia que ha passat, puguen també almenys tindre dret al segur de desempleo. En aquesta reunió va estar present Antonio García, regidor d'Agricultura en l'Ajuntament d'Algemesí, que va aprofitar l'ocasió per valorar l'anunci de Ximo Puig. Anem a veure la valoració. Jo penso que és més que bona. El mero hecho de tindre el molt honorable president de la Generalitat en la comarca dient que sí, que van ajudar-nos als que ens ha tocat la Xina, doncs ja és important. Què més podia dir-vos? Doncs molt poquet. Si ens hem ajuntat tota la comarca afectada per la pedra, hem vist voluntat política, el resultat encara no l'han vist, però la voluntat sí que me l'han ficat damunt de la taula totes les persones que avui s'han assentat,
les reclamacions de moltes persones han tingut tot el sentit del món, llavors estem fins al gorro de que ens facin promeses i que no aplegui cap a terme. I jo demano la veritat, en aquesta promesa que ens ha fet avui el president de la Generalitat, estic convençut de que sí, que alguna cosa van a fer. No serà prou per palejar el mal moment que està passant l'agricultura en la comarca, o en el GMC, que és el que a mi més me pica, però, xico, què vols que te diga? Quan una cosa està tan justeta, com si vol ajudeta és bona. Quan tu va tan justet, pues una mà que li tiren n'hi ha que veure el que s'alegra. I en eixa tessitura, i perquè mos tocava, pues estem així, pues d'alguna manera també demostrant que el GMC també està afectat i exigint una micoteta, a part de totes les tràmits que han fet la senyora alcaldessa i jo en València, que precisament ahir estaguérem en la Conselleria d'Agricultura, també reivindicant el mal local, així hem reivindicat tots el mal comarcal, i en aquesta tessitura jo crec que ara van serio, que sí que van ajudar-nos, segurament, com he dit abans, no prou pel que necessitem, però tota pedra fa paret, que diguem els valencians. Per tant, ja t'hi dic, menys content o menys satisfet. Amb aquesta reunió, amb els alcaldes, regidors, representants de les cooperatives i sindicats agraris, s'han reunit en la ciutat de l'Alcúdia amb Ximo Puig, president de la Generalitat, on s'han anunciat els plans d'ocupació per a les persones afectades per la pedregada del mes de juliol. Un any més, els cementeris del Gemessinenc s'han omplit de visitants en la celebració de la festivitat de Tots Sants, una tradició molt nostra que ompli els cementeris per recordar a tots aquells que ja no estan en nosaltres. L'arribada del mes de novembre no sol significa l'entrada del fred i el preàmbul de l'hivern, sinó també la celebració d'una de les festes amb més respecte. Es tracta de la celebració de Tots Sants. És una festa de tardor relacionada amb l'entrada del fred i en la que rendeix homenatge als difunts. La visita al cementeri és quasi obligada, però no sols per visitar a familiars i amics. Estos llocs es converteixen estos dies en lloc de passeig on els visitants respecten als difunts. Així, milers de persones de la ciutat han visitat durant estos dies els seus familiars, amics i coneguts en alguns dels 3 cementeris de la ciutat. El municipi d'Algemesí compta amb un total de 4 cementeris, 3 dels quals encara s'hi conserven i un s'hi manté en funcionament. Uns llocs que durant aquests dies augmenten els seus horaris i que inclús permaneixen els dies previs a la festa, oberts durant tota la jornada, perquè els algemesinencs puguen netejar i adornar les làpides dels seus difunts. També durant tota la setmana el consistori ha ampliat el servei d'autobusos que tots els dissabtes de l'any acosta als veïns que no tenen vehicle fins al cementeri. Estos dies, este servei ha funcionat amb diferents horaris de matí i de vesprada. El cementeri és el dia de Tots Sants un lloc de festa. Amb el respecte que el lloc es mereix, el cementeri acull estos dies una gran quantitat de visitants, no sols al gemessinenc, sinó també veïns d'altres poblacions que s'acosten per visitar a familiars i amics. L'Associació d'Empresaris continua amb diferents actuacions al voltant de la millora energètica i mediambiental. Esta vegada una xerrada sobre obligacions mediambientals de les empreses i una visita a una de les empreses associades. Empal ha portat endavant una nova acció formativa dins el projecte sobre ecoinnovació i economia circular que l'agrupació d'empresaris està portant a terme en aquest últim trimestre. Aquesta acció estava dirigida a explicar a les empreses les seues responsabilitats en matèria mediambiental. Així, la jornada estava composta per 4 ponències: Ferran Dalmau, de l'empresa Medi21, Vicent Girbés, de Sexa Prevención, Rosa Torrijos, de Torrijos Abogados, i José Santiago Meca, de Correduría Ruiz Re. Es tractava de donar a conèixer des de diferents punts de vista les responsabilitats ambientals de les empreses, així com previndre sancions que es poden provocar per incompliment de la normativa. Sí, bueno, la charla que anem a fer, anem a parlar de la responsabilitat penal mediambiental, que és molt important. A banda que els companys s'han dit així, de que n'hi ha que complir el que és la normativa, la llei, n'hi ha per damunt
una serie de responsabilidades penals que pueden tener la empresa y que para evitarlas tienen que hacer una serie de programas, una serie de, en concreto, lo que se denomina el compliance, que es una evaluación de riesgos medioambientales que puede tener la empresa a los efectos de evitar que desde la empresa se pueda hacer algún delito de tipo medioambiental. Está regulado en el Código Penal en el 325 al 330 y hoy en día ni hay mucha confusión entre lo que es delicte. No n'hi ha una barrera concreta entre el que és delicte i el que és un procés sancionador. Doncs anem a explicar un poquet quines són les principals diferències en base a la jurisprudència del Supremo que n'hi ha. Sí, cada empresa té un risc mediambiental, però en concret n'hi ha una tipologia, o sigui, una tipologia de lo que són les empreses que poden cometre aquest tipus de delicte, per així dir-ho. El que passa és que cada volta és més, perquè cada volta els processos de producció se compliquen o se fan d'una altra manera i hi ha millor empreses que al principi no estan van dins d'aquests riscos, al final s'acaben ficant per altra sèrie de coses, a mesura que la tecnologia va avançant, per així dir-ho. Bàsicament, nosaltres el que venim de la jornada és que hi ha una sèrie de preceptes legals que cal complir i que, diguem-ne, que la normativa de responsabilitat mediambiental se pot complir per dos motius. Perquè se ho creuen les empreses i volen avançar en una línia de sostenibilitat, o perquè simplement han de complir una llei general, almenys als mínims, que marca la identificació dels danys mediambientals que poden produir. La necessitat que les empreses que poden contaminar el medi ambient tinguin una garantia financera que pugui cobrir aquests danys, és una de les novetats de la legislació que afecta en aquests moments. I nosaltres el que hem fet ha sigut convidar a les empreses a que vagin una miqueta més enllà des del punt de vista de no limitar-se a complir la llei, sinó començar a entendre la sostenibilitat com una part fonamental de la seva capacitat productiva i intentar avançar en aquestes línies cap a unes empreses més sostenibles des del punt de vista mediambiental. Hi ha gent que s'ho creu i que evidentment va entenent que cada vegada hi ha una demanda social major des del punt de vista mediambiental. Cada vegada la societat afortunadament és més madura i més conscient de la necessitat de que vivim tots en el mateix planeta i els recursos són limitats. No podem continuar vivint com si no passara res. Però n'hi ha gent que encara, n'hi ha gent que fins i tot nega el canvi climàtic, o sigui, que imagina't. A veure, realmente el riesgo medioambiental es un riesgo que pone en peligro la viabilidad de las empresas. La administración lo que ha hecho es protegernos a todos con leyes al efecto de que no se puedan producir daños que afecten a toda la sociedad. Por nuestra parte, ¿qué podemos aportar? Pues como hay que establecer una garantía financiera, la correduría dispone de muchas aseguradoras para poder asegurar esa garantía financiera y lo que venimos a ofrecerles es un poco de asesoramiento respecto a cómo se pueden proteger haciendo un seguro. La finalitat de l'activitat, financiada per la Conselleria d'Economia Sostenible, era conscienciar les empreses de les responsabilitats ambientals que es deriven de la llei. L'agrupació d'empresaris d'Algemesí, EMPAL, ha visitat l'assessoria Despatx Girbes Rubio, una empresa amb 10 anys de trajectòria i en la que es dediquen a l'administració de finques, assessoria fiscal, laboral, comptables i a les assegurances. Els seus propietaris, els germans Alberto i Joaquín Girbes, valoraren l'importància d'aquestes visites per tal de visibilitzar les empreses d'Algemesí. Clar, aquestes positives totalment perquè així ens donem a conèixer des del poble, perquè molta gent mos coneix però no mos té ubicats, dir que estem en el carrer 9 del convent, número 44, i que som una assessoria fiscal, laboral i comptable, però a més també tenim els serveis d'administració d'edificis, immobiliària i assegurances. Pues és una oportunitat per a donar a conèixer els nostres servicis, a què ens dediquem, i totes les empreses socials també, vull dir, publicitar-se, i de tal manera que els veïns del GMSI siguin sabedors de tot el que d'alguna manera nosaltres oferim i no tinguin que anar-se'n fora a cobrir les necessitats, ja que el GMSI, com sol dir-se, ho té tot, i d'aquesta manera pues, tot es queda en el poble. Des d'EMPAL, amb aquesta activitat en la que periòdicament visiten aquelles empreses que formen part de l'agrupació, mostrar tant a la resta dels associats, el consistori o resta de ciutadans l'oferta empresarial de la ciutat d'Algemesí. Avui estem visitant al despatx de germans Girbes, tant Joaquín com Alberto, són uns grans professionals, porten 10 anys ja oberts en les tasques d'administració d'empreses, immobiliària, assegurances i empreses tant laboral com a fiscal. També fan canvis de nom de vehicles i atenen tant a particulars com a empreses. Són un equip de 6 persones,
Tots els grans professionals estan així al servei del poble i estem contents de visitar-los. Busquem projectar tot el que tenim al poble, que com ho diguem a les publicitats, així tenim de tot i és part de la tasca nostra apoyar-les i donar-les a conèixer, perquè tots sapiguem el que tenim al poble i al final utilitzar-ho, perquè millor gastar-lo del poble que no ho de fora. Així mateix, des de l'Ajuntament de la ciutat es recolza aquesta iniciativa en la que es treballa per potenciar el teixit empresarial de la ciutat i, en este cas, el despatx Gilbert Rubio. Nosotros acompañaremos a todas las visitas a empresas para darles el conocer, mostrar aquí en Alberca una parte de nuestra ciudad, de nuestro pueblo, que son los comercios, los pequeños empresarios, más una empresa familiar como es esta, la asesoría Gilbert Rubio, que lleva 10 años en el negocio, que está más que asentada aquí en el carrer Nou del Convent, y nosotros, por supuesto, mostrarle nuestro apoyo porque son ellos quienes mueven la economía local, son ellos quienes la sustentan y son su trabajo y su labor como vecinos del pueblo, con los vecinos del pueblo, los que hacen de la ciudad de Algemesí una ciudad con su capacidad económica fuerte, consolidada. Nosotros siempre tenemos que estar a su lado y siempre echando una mano de la mano de Empal, ¿no?, que siempre procura darles a conocer a aquellos que no los conozcan todavía, que bueno, pues son vecinos y la mayoría les conocen, pero si alguna persona queda por conocerles, que sepan a qué se dedican, que sepan cuál es su labor, que sepan que es una empresa seria que lleva trabajando muchos años por nuestra ciudad, que lleva ya muchos edificios y que ha colaborado con mucha gente en nuestra ciudad y no nos queda otra que mostrarle nuestro apoyo y ponernos del lado de estos empresarios que están luchando cada día, ¿no?, salvando la crisis e intentando ser fuertes, sobrevivir y hacer nuestra ciudad, Algemesí, mucho más fuerte y segura. Amb la visita a l'assessoria, despatx Gilbert Rubio, tant des de l'agrupació d'empresaris d'Algemesí, Empal, com des del mateix Ajuntament, es continua treballant per tal de potenciar el teixit empresarial com ajudar a la difusió de l'oferta empresarial de la que disposa aquesta ciutat. El número 14.809 venut a l'administració de loteria del carrer Albalat ha estat agraciat amb el primer premi de la Loteria Nacional del passat dissabte. 1.800.000 euros ha deixat en Algemesí. La sort ha tornat a Algemesí, esta vegada en forma de primer premi del sorteig de la Loteria Nacional dotat amb 600.000 euros la sèrie. El número 14.809 ha estat venut en l'administració del carrer Albalat de la nostra ciutat. Des d'on asseguren que s'han venut tres sèries, és a dir, 1.800.000 euros repartit entre els algemesinencs. La majoria d'abonats, tot l'any, a este número i alguns d'última hora en finestreta, els agraciats han guanyat 60.000 euros per dècim. Des de l'administració es mostraven molt contents d'haver repartit este premi entre els seus clients habituals. A un primer premio de Lotería Nacional de sábado han salido tres series premiadas, le ha tocado a muchísima gente, todo aquí en Algemesí. Y nada, todos súper contentos. Yo súper contento. Bueno, hay abonados de todo el año y algo en ventanilla. Los últimos décimos en ventanilla, como una serie o así, o más o menos, no lo sé. Bueno, ya ha venido gente que hoy se dirigían al banco a cobrar, claro, que no sabían realmente qué hacer y eso, y súper contentos todos. Yo más, yo creo que yo más. Yo como si me hubiese tocado a mí. Muy bien, la verdad que sí. No és la primera vegada que esta administració de loteria repartix un primer premi de la Loteria Nacional. Esta vegada, a més d'Algemesí, la sort ha caigut en poblacions com Granada, Barcelona, Guadalajara, Madrid i Múrcia. El muralista Toni Espinal i la Nova Muixeranga han inaugurat una exposició que, baix el títol Elogi a la transgressió, mostra un recull de l'obra d'este polifacètic artista al Sireny dins les jornades de la Muixerola 2018. Junt amb el primer ple comarcal de Muixerangues, la Muixerola 2018 ha comptat amb un acte central, la inauguració de l'exposició de l'artista al Sireny Toni Espinal al Museu de la Festa. Es tractava d'un recull de reproduccions dels seus murals pintats en diferents llocs d'Espanya i d'Europa, junt amb el text d'escriptors, cantants, músics, filòsofs, historiadors. Persones, la majoria de la comarca, que han expressat la seva opinió o els seus pensaments sobre l'obra concreta que se'ls ha presentat.
Es tractava d'un recull de reproduccions dels seus murals pintats en diferents llocs d'Espanya i d'Europa, junt amb texts d'escriptors, cantants, músics, filòsofs o historiadors. Persones, la majoria de la comarca, que han expressat la seva opinió o els seus pensaments sobre l'obra concreta que se'ls ha presentat. A més, l'exposició, baix el nom d'Elogi a la transgressió, també mostrava alguna obra original, cartells, publicacions i algun esbós dels murals. Bé, en aquesta exposició hem fet una espècie de recopilació de murals. Clar, els murals jo no me'ls puc endur a casa, estan cada un en una ubicació. Així tenim murals en Itàlia, en Anglaterra i per tot Espanya, pràcticament. El que hem fet ha sigut una recopilació d'aquesta selecció de murals, perquè n'hi ha molta obra feta. Jo porto 30 anys pintat al carrer. Inclús quan jo vaig començar a pintar no seria ni art urbà ni res d'això. Entonces, el tema està que hem fet la idea d'ensenyar-los o mostrar-los a gent de la cultura, de reconeguts de la zona i tal, perquè donaren el seu parèixer. El seu parèixer i sobretot què és el que els motivava. Igual que l'art urbà està al carrer i cada un en la seva opinió o en el seu cap fa la seva versió. Lo interessant és això, a veure com gent que inclús a la millor ni conec jo veu com veu els meus murals i fa la seva opinió. A banda, podeu veure obra original que aporta, pues, un poc perquè no sigui a tot reproducció, dibuixos de lo que són els esborranys que me faig jo per fer els murals i algo de publicació i tal. També en estos 30 anys, inclús més enrere, perquè jo porto tota la vida fent coses, n'hi ha algo de dibuixos, pues, de l'època dels fanzins, alternatius, i un poquet, pues, d'aquesta època dels anys 80-90. No? Bueno. La mostra és la continuïtat d'un treball iniciat aquest estiu amb la realització d'un mural al carrer Berca dedicat a la nova Moixeranga. Un mural que llueix dos eslògans que simbolitzen, segons l'artista, allò que representa una Moixeranga. Bueno, realment, a veure, l'art urbà té que tindre, o jo ho entenc com un missatge superconstructiu i superpositiu, com pot ser, jo quan vaig pensar en la nova Moixeranga, la frase de tot un cant de llibertat me va vindre al cap directament. Vull dir, són coses molt distintives, no? El tema de la unió fa la força realment és el que transmetis quan tu veus a un munt de gent que s'unís per portar, per fer una construcció, però per alçar el més jove en la part de dalt. Jo ho entenc així, vull dir, a banda de totes les versions que puguem entendre, la connotació religiosa, però jo ho veig com una exaltació del futur. Espinar ha estat una de les persones claus de la Moixerola 2018, un conjunt d'activitats pensades per ficar en valor elements culturals autòctons i, ara més, pensades per unir poblacions veïnes, com és el cas d'Alzira i d'Algemesí. Pues pense que, per exemple, el tema de que aposte, qualsevol que aposte per la cultura és positiu. Estem entrant, ja era hora, i moltes vegades han hagut moviments en aquesta direcció, que la cultura no és ningú risc, no és ninguna barrabassada ni ninguna cosa rara. La cultura és nostra, està en les nostres arrels, està en la nostra quotidianitat, i l'apostar per ella i posar-la en valor, jo crec que és una construcció de poble, una construcció que repercuteix en nosaltres mateixos. Vull dir, el fet que els fills dels pobles que es dediquen a fer tant literatura com pintura, escultura, qualsevol tipus d'això, recolzar-los i posar-los en valor perquè la gent ho conega, és que el que estàs fent és consolidar la cultura d'alguna manera, perquè si no s'arriba un moment en què la gent no coneix la seva cultura. Per exemple, te puc dir murals que ha fet en Muro, en Alzira, d'escriptors, inclús locals, que la gent s'ha descobert quan ha fet els murals. Vull dir que és algo molt xulo i, a més, la gent ho agraeix molt, perquè realment no estàs parlant-li de gent de fora, estàs parlant de gent que segurament ha convivit en els seus avis o en la mateixa escena urbana que ells. Vull dir que és molt interessant. L'exposició fou inaugurada pel regidor de Cultura, Pere Blanco, i pel comissari de la mateixa, Xavi Ferragut. També dins els actes de Moixerola s'ha presentat el documental Cant al Ras, que conta com es desenvolupa el Festival de Cant Popular que cada any té lloc a Massalfassar, organitzat per la colla de Correfocs, Els Dimonis.
Cada tercer dissabte del mes de maig, la colla de dimonis de Massalfassar celebra una trobada de cant tradicional valencià que reuneix a músics i públic per compartir el plaer de cantar. Es tracta d'una activitat que es va iniciar en els anys 90 i que s'ha consolidat com un festival popular organitzat pel poble i per al poble. Bueno, el Cantal és un festival que es fa a Massalfassar des de l'any 97 i el van plantejar com una trobada de cantadors. És que no és ni un festival, és un encontre de cantadors, un sopar cantada en el qual s'ajunten cantadors i públic a sopar junts en el carrer i després hi ha un micròfon obert on cada un pugen aficionats, pugen professionals, pugen grups, solistes, cantadors d'estil, etc., a cantar fins que s'acaba el llistades que volen cantar. L'ordre es va fent sobre la marxa allà i és això, és com un encontre per celebrar el gust per cantar cançó tradicional. Sí, clar, el sopar és multitudinari, s'ajunten 500 persones per a sopar allà al carrer i és això, és una forma de compartir l'estima per la cançó popular i la cançó tradicional entre els que la practiquen professionalment i els que els agrada escoltar-la. Este festival ha quedat reflexat dins el documental Canta el Ras, la nit d'un poble que s'ha presentat a Algemesí dins els actes de la Moixerola. Un projecte de Lapònia Televisió que conta com es viu a Massalfassar, una jornada d'un tercer dissabte del mes de maig, dia en què celebra el festival. Pues el que es faci és seguir durant tot el dia l'organització i la vida d'un cantador. És a dir, hi ha una sèrie d'equips, tres equips de filmació, que van filmant a dos dels organitzadors i a una cantadora, concretament, a Tatiana Prades, des del matí fins a l'hora del festival. I aleshores bueno, van barrejant les imatges i es veu, diguem, el festival des de dins, com s'organitza i com té lloc. Esta trobada s'inclou dins l'agenda anual d'actes organitzat pels dimonis de Massalfassar, que igual que la nova Moixeranga, inclouen entre les seues activitats, jornades i actes culturals oberts al poble. El festival organitza la colla de dimonis de Massalfassar i l'associació cultural Tramús, Tradició i Música, que bueno, també tenen molt llarga trajectòria, tenen més de 25 anys. La colla de dimonis de Massalfassar té com una sèrie d'events al llarg de l'any que s'organitzen sempre, s'organitza este festival, s'organitza una nit de Nadales per Nadal i després un gran correfoc la nit de Sant Joan. Més o menys el mateix, és igual que la Moixerola és una de les moltes activitats que fa la nova Moixeranga, el Canta el Ras és una de les moltes activitats que fa la colla de dimonis de Massalfassar. El documental va ser presentat a Algemesí per Josep Vicent Frenxina, dels Dimonis de Massalfassar, i per Magda Lázaro, de la Nova Moixeranga. Amb la intenció de mostrar alguns exemples de l'arquitectura de principi del segle XX a la nostra ciutat, s'ha organitzat una ruta modernista en la que s'han visitat algunes d'aquestes cases i s'han explicat les característiques principals d'aquest tipus de construcció. Desenes de persones han participat en la ruta modernista celebrada al voltant de la Setmana de l'Arquitectura. Inicialment, aquesta activitat estava prevista per al 20 d'octubre, però es va ajornar per motius de fortes pluges. Finalment, dues setmanes després, es va poder celebrar aquesta ruta en la que es posa en valor el patrimoni arquitectònic que es troba al llarg del carrer Muntanya. La ruta modernista és una forma d'apropar als ciutadans tota la rellevància arquitectònica que forma part de la història recent d'Algemesí. Es tracta de situar cadascuna de les cases i edificis de l'època modernista dins del context social i moment de construcció. D'esta manera, la ruta va donar inici al Museu de la Festa i tot seguit es va traslladar al carrer Muntanya, on una per una es van explicar quins van ser els seus propietaris i quina va ser la seva relació social i econòmica d'Algemesí. Obrim el nostre espai de notícies breus. L'Escola Cantorum d'Algemesí ha tornat a recordar al seu fundador en el 12è aniversari de la seva mort. Com sempre, els últims dies del mes d'octubre, fidels a la data, els membres de l'Escola Cantorum recorden a Diego Ramón, el seu fundador, en un concert dedicat a la seva memòria. Este any el concert va tindre lloc en l'altar major de la Basílica de Sant Jaume i va recordar la faceta de Diego com a dolçainer amb un concert de la colla d'Algemesí dirigida per Antoni de l'Assumpció.
La figura de Diego Ramón acompanyant la creu en les processons de la Mare de Déu de la Salut es va convertir en un element més de la festa durant molts anys. De fet, el concert de la colla va començar amb l'entrada a la Basílica dels músics dolçainers i tabareters, interpretant esta melodia que tantes vegades va tocar Diego. Diego Ramón Illú va morir el 30 d'octubre de 2006 a Algemesí, després de tota una vida dedicada a la música. La seva relació amb la nostra ciutat es remunta al 1971, quan va ser nomenat mestre de capella de la Basílica de Sant Jaume. Des d'allí va fundar l'Escola Cantorum d'Algemesí. Actualment, un dels pilars musicals i culturals de la ciutat, amb formacions d'alt nivell com ara el Cor Cabanilles, el Cor Xiquets Cantors o la formació instrumental Ensems. El Teatre Municipal ha acollit l'obra Pels Pèls de la companyia Imprevist 2000, una comèdia policiaca amb una gran dosi d'humor. Dels productors del Sopar dels Idiotes i La Ratonera arriba ara esta obra que intentarà resoldre un assassinat amb quatre sospitosos i dos policies, una acció que transcorre totalment dins d'una perruqueria. La curiositat d'esta obra és que és el públic qui decideix qui és l'assassí. Així cada dia pot tindre un final diferent. Una obra que ja ha entrat al llibre Guinness dels rècords i que ha divertit molt els algemesinencs. Ya para acabar con todo de orégan y a servir. Una bebida de sabor para el paladar. ¿Y qué me ha sopar? Es meus compañeros del club de teatro. Hoy es un día fundamental. Anem a decidir quina obra farem en guany. Así que me dic, un goulash ben picant y un bon vi. Y aconseguiré que facin un musical. ¿Un musical? Es muy perfecto, mamma mía. La nova Muixeranga d'Algemesí ha presentat la desena edició de la Muixerola a la cambra de la Casa Cantonera, amb un concert d'Ona Nua. Este concert ha obert les portes a un gran seguit d'esdeveniments, entre els que ha estat la presentació del documental La nit del poble, l'exposició de Toni Espinar, l'elogi de la transgressió, una nit de flamenc i una festa estellers. El concert d'Ona Nua es va celebrar a la cambra de la Casa Cantonera, un espai íntim en el que es van interpretar temes del propi Ona Nua i versions d'Òscar Briz, d'Abran Ribas, Silvio Rodríguez, Radiohead, Ovidi, Néstor Montt i Spinetta. Que s'escapa tras al final dels meus dies, jo només busqué calor que em deixés estimar allò que jo soc, que es borren les runes que em tanquen el cap. Directe als meus somnis, directe als altres, promet-me que amb tu i jo seré gran, promet-me.